Avui estem de dol, però no oblidem la samarreta. No oblidem la samarreta que representa la dignitat dels treballadors i les treballadores que han lluitat pel seu lloc de treball, contra la vulneració dels seus drets, contra la manipulació i la censura, contra el saqueig. La samarreta que representa la lluita per una radiotelevisió valenciana, pública, sense corrupció, de qualitat i en valencià. La samarreta que representa també la defensa de la nostra cultura, de la nostra llengua, del nostre poble. La samarreta que durant tants mesos han vestit els companys i companyes del comitè d'empresa, que finalment avui sí que ens poden acompanyar. El Partit Popular, amb la majoria absolutista de la que gaudix així, ha intentat vetar-los l'entrada a l'hemicicle. Finalment, així estan, els que han donat un exemple de sindicalisme de classe, una lliçó d'unitat, de coherència, de respecte a les nostres senyes d'identitat, els que han lluitat pels llocs de treball, però també pel servei públic. Es van dir ahir que no podrien accedir. Estaven convidats per Esquerra Unida, però el servei de les Corts, imaginem que per ordres de la presidència, va dir que hi hauria una afluència d'autoritats. Afluència d'autoritats que sembla que no inclou el senyor Ernesto Moreno, que no té autoritat, encara que hagi sigut durant 14 dies director general interí, temporal, en funció d'aquest decret llei indecent i segurament il·legal, del qual estan vostès tan dubtosos que fins i tot repetiren el Consell d'Administració ahir mateixa. Afluència d'autoritats que ens acompanyen com un auto de fe. En un auto de fe medieval anaven les autoritats també a presenciar des del seu cadafal l'execució en la plaça pública de l'heretge. Així veren vostès a presenciar l'execució en la plaça pública Blanco, de Radiotelevisió Valenciana. Senyor Blanco, del patrimoni. Senyor Cotino, estic parlant jo, respecte sí, la meva llibertat d'expressió. Per això mateix que està parlant, si seguís parlant dirigint-se fora dels escanys, no li correspon fer-ho. Escons, senyor Cotino, escons. La llengua, segurament, si existira una radiotelevisió valenciana de qualitat i en valencià, a vostè li vindria també molt bé. El senyor Moreno, que avui no ens acompanya, és l'executor de la sentència a mort. Però qui l'ha firmat és el senyor Fabra. Vostè, senyor Fabra, vostè és culpable d'assassinar Radio Televisió Valenciana. Vostè, senyor Císcar, vostè és culpable d'acabar amb la radiotelevisió pública dels valencians. Tots vostès, que avui fan ple, fins i tot aquells que han excusat la seva assistència esta vesprada per a no respondre preguntes i interpel·lacions, tots vostès són culpables, senyor Castellano, vostè és culpable d'acabar amb el principal element de vertebració territorial, de defensa de les senyes d'identitat. Vostè, senyor Castellano, és culpable. Però vostès, tots vostès, senyor Beiber, vostè és culpable. Senyor Maluenda, vostè és culpable. Senyora Linares, vostè és culpable. Tots vostès són culpables. Senyor Castelló, vostè és culpable. Tots vostès, senyora Barberà, vostè és culpable. Senyora Barreiras, senyor Ovejero, senyora López, Marcos, perdó, vostès tres també són culpables. I resultarien vostès també patètics si no foren tan perillosos. Perillosos per al poble valencià, per al futur de la seva llengua, per al futur de la seva cultura, per al present de la seva democràcia. Va dir un amuno, venceréis, però no convenceréis. I jo us dic a vostès, senyories del Partit Popular, successors de Millán Astray, tancareu, però no ens callareu, botiflers.